Màxima intensitat. Passen pocs minuts de les 7 del matí i ja els estan exigint un esforç del 100%, i és que no fan únicament un entrenament de lleure, sinó que forma part d'un programa específic de la seva empresa, l'Hotel Arts, que a través de la pràctica de l'esport aconsegueix una plantilla més cohesionada. Ole, ole i ole. Felicidades, equipazo. Molt bé. Te ves por la mañana haciendo deporte con una persona que pertenece a ventas, con otra que pertenece a la división de alojamientos, y eso pues va creando lazos en el hotel muy especiales, ¿no? Más allá de lo que es el trabajo. El que va néixer com un repte solidari s'ha convertit en tota una política d'empresa que ja s'està notant en els resultats. Es una manera diferente de empezar el día. Empezar con actividad te da muchísima más energía y empiezas con otro espíritu a trabajar. Ha donat una energia molt gran a l'hotel. Ha fet que equips de treball que treballaven correctament, ara s'ha multiplicat. El resultat de la seva feina, l'energia que posen en el dia a dia, el resultat de satisfacció dels nostres clients, ha sigut tot un impacte. Ho duen a terme gràcies a Claró, que fa 10 anys que treballa amb empreses, però que ha notat en el darrer any un gran canvi en la unió entre empresa i esport. Inicialmente las empresas pues comentaban el sedentarismo, el absentismo laboral, quizá obesidad, y hoy día es totalmente diferente. Nos piden soluciones de motivación, energía, más dinamismo y quizás también actitud de sus personas, de su gente. En un altre hotel, just davant de la Sagrada Família i amb música en directe, els treballadors fan una sessió de pilates, en què hi participa des del director fins al personal de neteja. Nos ayuda a desestresarnos, nos ayuda a liberar y sobre todo a sentirnos un poco mejor, a ser un equipo y a no tener grados de superioridad, a ser todos iguales. Tenim molts departaments que físicament són molt durs i creiem que fer aquestes activitats pues, ens poden ajudar a primer sentir-nos bé físicament i després a fer pinya d'equip. De fet, han descobert que l'esport és també el mitjà perfecte per alinear els valors de l'empresa i transmetre els objectius comuns a assolir.